Bé, bon dia. A veure, permeteu primer de tot que ens presentem una miqueta, perquè això de Sant Oliva no sé si no ho sap, o cal, no sé res. A veure, Sant Oliva és... Som al Baix Penedès, és un poble mil·lenari. La gent que som d'aquests pobles ens sentim molt orgullosos. Som un poblet petitó, 3.300 habitants, i tenim una petita mostra de la zona del castell, un castell de Santa Oliva del segle XII. I també tenim un petit monestir, pertanyent a l'antic monestir de Sant Cugat, i que ha estat restaurat recentment i que us convidem a visitar quan vulgueu. De què viu la gent de Santa Oliva? Bàsicament de l'àrea de serveis i l'agricultura, però també té un petit un gran polígon industrial dedicat a la logística. El Baix Penedès ja sabeu que és terra de pas, terra de fronteres, i també tenim allà la pista de proves de l'automòbil aquesta d'Eria, i per tant doncs té una gran riquesa industrial també a nivell nacional i internacional. La nostra escola és una escola que som aproximadament uns 300 alumnes, una escola petita, tot i que és de tota la línia. Som 29 mestres i portem nens i nenes de P3 fins a 6è. Suposo que la majoria de vosaltres. El nostre claustre està format per gent bastant jove i tenim un petit problema que suposo que les escoles públiques, o moltes escoles públiques, tenen la gran mobilitat de professorat. Això és un hàndicap important que a partir de la plataforma també ens ajuda a buscar-hi i trobar-hi solucions. Correu qui vulgui a participar-hi. Bé, a veure, nosaltres estem aquí amb el Cliquel perquè, seguint les paraules del seu director general, tenim un pla d'autonomia de centre, som del pla 05. Tenim aquests dos grans objectius que té el propi departament, que és millorar els resultats educatius i la cohesió social. I hem incorporat de mica en mica les pissarres digitals a totes les aules i a partir d'aquí ens vam plantejar i ara què? A més, hem de buscar alguna altra eina que ens pugui donar resposta tant a les pissarres digitals com a la incorporació dels PCs a l'aula. Nosaltres pensàvem que abans de fer una aula digital potser ens calia treballar més aquest aspecte d'ús dels alumnes i dels mestres en aquest entorn. I vam descobrir Cliquel i evidentment Cliquel ens va entusiasmar de seguida. Llavors, bé, la primera pantalla que us presento de Cliquel, després entro a la plataforma, ara és només una petita introducció. Tenim a la plataforma tres grans visions del Cliquel. Una és aquesta, que és la pantalla d'administració que ens permet configurar la plataforma i ens permet gestionar tots els recursos, els cursos, les etapes, les matèries, les aules, el nivell de manteniment de l'edifici. Tenim la visió del mestre, que aquesta és una part de la pantalla amb totes aquestes diferents pestanyes. Algunes les presentaré jo, les altres les presentarà el meu company de Berga. Tenim la visió de la família i és una visió diferent. Nosaltres treballem amb Saga, no sé si vosaltres també treballeu amb Saga, els que sou escola pública, suposo que sí. I el Saga és molt estàtic, és molt invariable, té únicament un punt de vista, que és el punt de vista de l'administració. En canvi, Cliquel ofereix diferents alternatives, diferents visions, treballant sobre una mateixa base de dades, i això penso que per nosaltres és el punt de la qüestió, perquè no has de fer la feina dues vegades, ni tres. Ara sí, perquè encara no hi ha la connexió amb Saga. Jo esperava que després es pogués pogut quedar el subdirector general per demanar-li una mica que hi hagi la possibilitat de lligar les dues plataformes, o si més no, si n'ha de ser Cliquel, la que sigui, però en tot cas que sigui una única plataforma amb la qual treballem tots els professionals de l'educació. L'altra visió és aquesta, la modular,
a les escoles públiques com la nostra no fem servir tots els mòduls i és una cosa que hem demanat a Cliquel que potser es pogués separar també perquè podríem abaratir costos a nosaltres perquè el tema de gestió de rebuts, el tema de normes, de contractació de personal a l'escola pública no hi entrem, o sigui l'escola concertada i l'escola privada i per tant un repte que ara tinc jo aquí a la gent de Cliquel. Bé, nosaltres com vam començar? Nosaltres vam començar tota aquesta història a partir del coneixement d'anar buscant l'equip directiu, ens vam posar en contacte amb Cliquel, ens va presentar l'equip directiu, ens va semblar interessant i vam continuar el procés. Agafem la gent de coordinació, els coordinadors i els hi presentem Cliquel. Mireu, hi ha aquesta eina, aquest instrument, haguéssim pogut prendre la decisió de tirar endavant per la via pel dret, no ho vam fer. Pensem que tot aquest procés de participació i aquest procés d'anar agafant a la gent i posant-lo, anar-lo pujant al teu carro és importantíssim, si no, no funciona. Ho ha dit molt bé el subdirector general, que aquí l'equip directiu és impulsor, però aquí s'ha de pujar tothom al carro, si no, no tirem endavant. Després l'equip impulsor, l'equip coordinador, va donar el vistiplau, li va semblar interessant, va fer les seves propostes, vam passar a la claustre i a l'associació de pares. Tots també els va semblar bé i a partir d'aquí és quan anem al Consell Escolar i prenem la decisió i signem el contracte aplicat. A partir d'aquí nosaltres treballàvem amb Wimply en aquell moment i se'ns va permetre xuplar totes les dades que teníem des de Cliquel des de Wimply cap a aquest equip. Això és molt bo perquè ens va estalviar moltíssima feina. Vam fer formació de mestres, tant aquí a Barcelona com a l'escola de Sant Oliva, i vam decidir implantar el Cliquel. Tot de cop no, és impossible. Això ni se us acudeixi fer. Vam anar-ho fent gradualment. Gradualment és aquelles petites cosetes que a nosaltres ens sembla del dia a dia de l'aula que ens poden ser interessants i poden ser útils. I bueno, ja ho veieu. Els horaris, que és el que fem tots, el passar llista a la classe, les notícies, els àlbums de fotos, el tema de la imatge, el tema de la comunicació amb les famílies, això us en parlarà més el meu company, veureu que és molt important. La revista de l'escola la fèiem en paper, vam passar a fer en format digital amb el Cliquel. El tema de les incidències al manteniment del centre, les incidències de l'aula d'informàtica i a tots els ordinadors de les aules, el tema d'avaluació, el calendari, hi ha més coses. Bé, aquí passo algunes pantalles que després entrarem més en profunditat. Aquesta és una de les pantalles del tema de manteniment. Teníem un problema nosaltres amb el manteniment. Tots els mestres, quan hi ha problemes, van a veure el conserge, fes això, fes això, fes això. Hi ha un moment que els conserges s'atalaven, penso, això és una solució fantàstica, però fantàstica, perquè pots fer un seguiment de totes les incidències i el mateix personal de manteniment se les va programar. El tema de les avaluacions, ara estem a la segona, el tema del calendari, tant del diari com setmanal com mensual, el tema de les enquestes. Nosaltres, per exemple, parlava també el subdirector general de l'avaluació, estem fent servir en aquests moments l'avaluació dels alumnes sobre els seus mestres amb les enquestes i dels mestres sobre l'equip directiu i després, en tot cas, si voleu, mirarem a veure com una d'aquestes conclusions. I ara, bé, el Linkeli, que és el nostre personatge de la biblioteca, anem a fer un passeig per la plataforma amb aquests aspectes ja, però entrar directament a la nostra web. Atenció, diu que ja... Espero que no s'hagi tancat. Una altra cosa que potser no he dit és el tema de... I les famílies totes poden accedir aquí. Abans de prendre la decisió de fer un estudi de veure quantes famílies tenien internet a casa, quantes podien accedir-hi. Vam veure que hi havia un 75-76% de famílies que hi accedien, tenien l'ordinador i internet, però a més, aquest 25% restant teníem
tres opcions que el poble oferia a tots de forma gratuïta. Una és la base de la biblioteca nostra a l'escola, que al mateix temps que ser biblioteca a l'escola és biblioteca municipal, per allò d'economitzar i amortitzar els pocs recursos que tenim. Per tant, i sobre, fora de l'organització, allà tenim uns ordinadors amb connexió a internet. Tenim 2 centres cívics, perquè el nostre municipi és un municipi que està molt separat territorialment. Tenim 3 barris en diferents llocs i a cada un d'aquests barris tenim un centre cívic. En aquest centre cívic hi ha unes aules ordinadors, 4 o 5 ordinadors, també d'ús per la població, gratuït. I també tenim un local de joves allà al nucli, també amb aquestes característiques. Per tant, pensàvem nosaltres que d'aquesta manera donàvem resposta a tothom i totes les famílies podien accedir a la plataforma si aquesta era la seva voluntat. Bé, tu ja em tallaràs, no? Quan sigui un moment, perquè jo puc estar-me una hora aquí, però a veure, la pantalla que abans hem vist, la inicial de l'administració, és aquesta. I aquesta ens permet configurar tots els temes de l'escola. El que té de bo de Cliqueu és precisament que et permet això, configurar i adaptar una eina al teu centre, a les característiques del teu centre. Per exemple, anem a veure, aquesta és la visió de qualsevol mestre. També des d'aquesta pantalla anterior puc donar permisos. Puc dir que aquests mestres poden veure això, aquests mestres poden fer això, els pares poden veure una cosa, poden veure una altra, els alumnes també, això és interessantíssim també. Jo com no soc administrador, si vaig aquí dalt, puc entrar com qualsevol dels meus mestres, per tant puc veure tota la informació. I també puc entrar amb aquesta altra pantalleta amb les pantalles dels pares i dels alumnes. Després entrarem. Una de les coses que ha fet l'assistència a l'escola, agafem una classe i diem passar llista, és molt fàcil, explica, per defecte surten tots els alumnes de veu, es diu guardar i ja està, ja has passat llista. Al matí i a la tarda pots imprimir 2 fulls d'observacions si tu vols, però en principi si tens el Cliqueu és ben bé perquè no hagis d'imprimir paper. Si entrem en una classe, podem entrar en la mateixa classe del P3A. Jo aquí puc veure tots els mesos de l'any del curs de la classe, quines absències han tingut, i per colorins sé si estan justificades o no estan justificades. Després, al final de mes, la cap d'estudis agafa tots els fulls d'absències de totes les classes i si veiem que hi ha aquelles famílies que l'han justificat, ens posem en contacte per dir què ha passat aquest dia, etc. Això és una... Calculo només 5 minuts. No pensava que no volia això. A veure... Jo us volia ensenyar més cosetes. El tema d'avaluació és un tema interessant. No. No passa res. A veure, si hi ha aquí el tema de professorat, el tema de substitucions, si hi ha caps d'estudis aquí o directors que aquest és un tema que fem servir moltíssim, tant per assignar substituts quan tenim absències de professorat com per veure quines són, aquí surten totes les matèries hora per hora, es clica en una d'elles, s'assigna un substitut i es pot veure també quines substitucions s'han realitzat i podem veure mestre per mestre, per exemple Alejandra, quines substitucions ha fet al llarg d'un període, al llarg del març, al llarg de gener, en fi, a nivell estadístic va molt bé. El tema d'avaluació, el tema de programació és molt important perquè permet compartir la feina dels paral·lels i permet recuperar programacions anteriors i ens permet també afegir-hi coses.
puc entrar un moment amb un mestre, amb el Frank, per exemple, que és un tutor de sisè. Ell li surt uns calaixets aquí amb unes matèries que ell inverteix que són de color groc i les altres són matèries que hi poden seguir a la base de dades però que en principi no són de la seva. Llavors, aquí tenim unes cosetes molt interessants. Aquí tenim les recomanacions, que és el que és el suro i el pop. El mestre, la seva programació, pot manifestar aquí a un alumne, allò que us deia del treball amb l'ordinador a casa i a l'aula, aquest és un element importantíssim perquè el mestre recomana activitats, els alumnes les fan, les hi retornen i ja veieu que i pàgines d'internet, coses que el mestre vol que aquests alumnes es trobin. És una eina interessantíssima i molt bona. Més coses. D'aquí potser passo, me'n vaig al calendari, ho hem vist abans, tema de gestió. El que us deia del manteniment. Tenim les que estan pendents de tancament, les que s'han fet, i podem veure totes les activitats que s'han anat fent, que en portem ja 249 nosaltres, aquests any i pic que portem d'això, d'activitats de manteniment de l'edifici que ha fet per part de l'Accés. El mateix passa amb informàtica. El profe d'informàtica també té un seguit d'incidències que han anat solucionant i que es van controlant des d'aquí. Un altre element important és el tema d'arxius. Nosaltres aquí tenim penjada tota la documentació que és consultable, totes les actes de les diferents comissions d'atenció a la universitat, de la biblioteca, de càlcul, de normativa, del suport escolar personalitzat, dels cicles, etc. Totes aquestes hi ha informació aquí dintre. Per exemple, el CEP, que ara és el que està de moda a nivell d'escoles públiques, doncs tenim aquí tota la informació penjada a disposició dels diferents cicles dels mestres de la documentació que hem anat treballant. Ara sí, les enquestes que abans us he comentat per fer la valoració. Les enquestes, la primera pàgina surten les notícies. Ja ho veieu aquí, també tenim moltíssimes notícies. Ara, per exemple, estem fent un cicle de conferències a les classes i els nens van penjant activitats i notícies. Els àlbums de fotografies també és una eina fantàstica per veure, per exemple, aquesta, els jocs tradicionals que vam fer, que ho veuen saltant a corda, ho veuen els nens a la petanca, la gallineta cega, saltar corda, en fi. Això s'ho miren moltíssim, s'ho miren molt les famílies i per tant és un ganxo perquè la plataforma s'utilitzi. Jo us volia ensenyar les enquestes, la valoració i... Sí. Amb el tema de les enquestes n'hem fet moltíssimes i el que té de bo és que tu un cop has fet l'enquesta fa tota la tabulació, ja tens tots els resultats i és fantàstic això, perquè t'estalvies una feina. Aquí, per exemple, tenim les que s'han fet, la valoració dels mestres 5è, que són les que portem fetes. Hem fet també la valoració del cap d'estudis del director i del secretari. I en tot cas, per exemple, agafem la meva, perquè la podem veure. Tenim una valoració molt llarga, perquè hi ha totes les funcions de l'equip de la direcció, més algunes de clima escolar, i ens surten ja tabulada la puntuació que ha fet el claustre de mestres respecte a la meva funció. Llavors, què ens queda fer ara? Ens hem de reunir l'equip directiu i valorar exactament què passa.
què és el que ha fet el director malament en aquest aspecte i quines són les puntuacions altes de dir, escolta'm, això és un punt fort nostre, tirem, millorem o continueu així. Bé, després he anat sortint pregunta per pregunta els resultats. Me quedo amb ganes d'explicar més coses, però si no hi ha més temps. A veure, per nosaltres sí que és un gust que es quedin ganes d'explicar més coses, perquè realment si alguna cosa és important per a les empreses que desenvolupem eines és veure que se'n fa aquest ús i que cada 2 frases diuen és fantàstic, no? Per nosaltres és fantàstic que els clients en parlin d'aquesta manera i amb aquest entusiasme, o sigui que per mi deixaria continuar mitja hora més, el que passa és que hem de sentir la segona experiència. Jo us convido a que, com que ell estarà a l'hora del cafè aquí també, que qualsevol cosa que li vulgueu preguntar, li pregunteu i que es poseu en contacte amb ell si voleu que us expliqui més coses sobre l'experiència concreta de com ho estan fent servir ells. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per parlar.